el cel tan blau, tot caminant duro amunt. El vent passeja molt airós i des d'aquí dalt els sentiments són més forts. No sé explicar-me el per què, sense cap motiu, jo sóc tan tenaç de vegades. És impressionant i plena d'encís, no em puc estar quiet ni un instant. Jo vull que en aquest instant passi alguna cosa gran, ara mateix, aquí mateix al meu costat. Un sentiment sensacional, la sensació que tinc aquí dalt, somni misteriós. No saber què et passarà, què ens portarà l'endemà. Miro endavant pensant en ella cada instant. No vull que em descobreixi el pensament, no permetré que ho sàpiga, que descobreixi el que sento. Darrere un núvol de colors que vol atrapar, el persegueix tot corrent i s'entrebanca molt sovint. Cau i després riu, s'encanta en qualsevol lloc i no me la puc treure del cap. Tant de bo pogués, ho provo i no puc oblidar-la. És impressionant, és al·lucinant, sense adonar-me en vaig al seu pas. La controlo de reull, dormo sense clocar l'ull. Ella m'inspira un sentiment tan especial, em fa l'efecte que està a punt de començar alguna cosa gran. Jo n'estic segur, el meu somni és tan clar, ben segur s'acomplirà. No serà mai una quimera, això segur, un vell somni que es farà realitat. Potser aviat, això qui ho sap, però no vull que algú em descobreixi.